El català s'apaga en escoles com aquesta que tinc aquí al darrere de la ciutat de Barcelona. Hem sabut les xifres reals de la immersió lingüística. Gairebé la meitat dels professors de Catalunya no s'adrecen, no fan les classes en català. Per tant, la immersió lingüística ha estat un veritable fracàs, per molt que el conseller digui que ha estat un model d'èxit. Quan les xifres són les que són, és el preludi de que una llengua es va apagant. Si les generacions joves no utilitzen, no fan servir aquella llengua, la llengua està condemnada a la seva mort. Han tingut molts anys, han tingut les competències per no arribar a aquesta situació. Però no arribar a aquesta situació significava fer una política dura, contundent, innegociable i rígida en defensa de la llengua catalana. I això els hi genera por davant les acusacions de supremacisme, de racisme que puguin arribar des dels mitjans de comunicació i des de la classe política de Madrid. És un problema, el dels catalanoparlants, no tant d'usos lingüístics com sinó psicològics. El català pateix un complex d'esclau i parla la llengua de l'amo. Ja ho va dir Tàcit fa 2000 anys. L'estigma de l'esclau és canviar la llengua, és parlar la llengua de l'amo. I si els nostres polítics continuen amb aquestes posicions tèbies, amb aquestes posicions de no dir la veritat i de no encarar la situació com s'ha d'encarar, la llengua catalana, malauradament, té els dies comptats. I si a les escoles catalanes això no es reverteix, la llengua catalana serà d'aquí 4 dies una llengua d'avis. El pitjor és que una llengua desapareix perquè els seus parlants deixen de parlar-la. I el que no podem fer els catalanoparlants és agafar i ser nosaltres mateixos els que enterrem la nostra llengua.